Tornem a estar amb tots vosaltres aquí a l'Ent dels Savis. Avui parlem de la pobresa energètica. I anem a públic perquè tenen la paraula i l'Antònia. Antònia, benvinguda. Em sembla que té una pregunta de cara a la taula. Sí, però és que jo ja vaig rebre una carta que podia tenir bonificació. Costa una mica més el micro, sentirem millor. Ara, ara. Doncs per l'elèctric, pel que gasto jo. Perquè només per escalfar-me jo tinc una casa de dalts i baixos i no puc tenir calefacció, impossible. Doncs elèctric, i és clar. Haig de tenir... Quina quantitat puc tenir jo d'elèctric? Demanat, no sé com se diu, si amperes o quan... Jo tinc 4. I en allà deia que només pots, per ajudar-te, només en pots tenir 2 o 3. 3. Doncs que llavors jo no m'aguanto, em salten els automàtics. Per això dic, així és què? Ja no puc tenir ajuda, així? Clar, ella ens està demanant, aviam, on ha d'anar, on ha de demanar informació per aquests dubtes, perquè li aclareixin i perquè estigui ben calenta ara que ve l'hivern. Carme, em sembla que ens ho pots solucionar. Sí, d'entrada el que has de fer és anar a serveis socials, sigui a la teva assistenta social de barri o a serveis centrals, i llavors a partir d'una sèrie de coses que precisament s'han establert amb a la taula de pobresa energètica, que ha sigut fer-los fer un taller perquè puguin saber orientar, mira, hi ha una cosa molt important, i és que a vegades l'eficiència energètica passa perquè no sempre tot ha d'estar engegat a la mateixa hora. És a dir, les companyies, un dels grans beneficis que van treure durant molt de temps va ser que ens feien contractar una potència molt més alta de la que necessitàvem. Val? I això ha sigut una de les coses que, fins i tot amb aquesta compra que ha fet la OCU i amb totes aquestes coses, s'ha fet que les petites comercialitzadores el primer que et fan és rebaixi la potència. Llavors, el que has d'aprendre és que segurament, encara que tu tinguis casa dalt i a baix, segurament a partir de que aquestes persones de serveis socials et podran ensenyar que potser doncs, hi ha unes hores que tu no estàs a determinat lloc de la casa, aquelles hores s'apaga aquell tros. Després, amb unes altres, tal, i podràs contractar un altre tipus de potència. O resultarà que pots tenir la calefacció, però en canvi, per exemple, la rentadora o la secadora la poses en un moment en què tu tinguis ja la calefacció baixa, perquè ja és de nit i estàs a punt d'anar-te al llit, llavors poses la rentadora i a primera hora del matí, que la casa encara està calenta, per exemple, poses la secadora fins que comences a engegar la calefacció. És a dir, que hi ha moltes coses que tenen a veure amb l'eficiència energètica que no és només la potència contractada, sinó com juguem amb aquesta potència per viure el més còmodament possible i no tenir que pagar molt. Clar. Antònia, cap a benestar, i tothom que tingui algun dubte que se'n vagi cap a benestar social de l'Ajuntament de Terrassa i li poden solucionar el problema. Solucionem més problemes perquè abans hem deixat la paraula al Marià. Jo vull que Marià ens expliquis els que falten, els temes aquests, perquè la gent pugui viure una mica millor. Sí, dels projectes que fem per persones grans hi ha també un programa de consum responsable, entre el qual hi ha justament el tema que parlàvem ara, de com fer anar l'energia en el domicili per fer aquestes combinacions. Hem fet canvis de bombetes a moltes llars, una 50ena, de bombetes normals per baix consum, el qual vol dir que redueix el consum elèctric en el voltant d'un 20%, el que seria més en la il·luminació, però com que la il·luminació és poca. Tallers d'explicació i anàlisi de com mirar-se una factura i saber el que dèiem ara, la potència contractada, si és l'adequada o és excessiva. I en alguns casos hem fet compres d'electrodomèstics, canvis d'electrodomèstics fets malbé per electrodomèstics nous. Molt bé, aquestes són les opcions que ens dona la Creu Roja per l'Ajuntament. Suposo que també des de la taula i altres entitats estem dient que vagin directament a serveis socials i allà ens explicaran cap on hem d'anar. Exacte, però a més també enllaçant amb el que diu ell, una de les diferents accions que s'estan intentant posar en marxa des de la taula és unes auditories energètiques que ens donaran el model perquè després es puguin replicar des de tota aquesta gent de serveis socials que va a les cases, unes auditories energètiques que ajudaran a la gent. Per exemple, hi ha coses que són tan senzilles com aquí posem un rellotge programador, aquí posem un burlet a la finestra, aquí, que són reparacions low cost, diguem-ne, però que serveixen per augmentar l'eficiència i no desperdiciar energia. No? I després bueno, també estem amb altres projectes que serien complementaris a tots aquests, que és
un magatzem elèctric solidari perquè es puguin fer compres amb economia d'escala i perquè la gent que té que canviar... clar, tu li dius, escolti, que la rentadora l'hauria de canviar, però si no té diners clar, no pot canviar, no? Llavors hi ha moltes coses, o una nevera, llavors que es poguessin fer unes determinades compres a determinats preus, amb determinats terminis, pensar molt però, en preus socials. Jo estic escoltant tot això i em sembla molt bé el que explica el Marià, el que expliques tu, però la pobresa energètica cada vegada creix, cada vegada hi ha més gent que ho està passant malament, i llavors el que dèiem abans de la pausa, que hi ha empreses, que podem dir els noms, que és Endesa, Gas Natural, Agbar, que cada vegada, Xavier, tenen més beneficis, més milionaris, i en canvi hi ha més pobresa. Què està passant? O sigui, potser la gran solució seria que aquestes empreses no guanyessin tant i que sigui més equitatiu, no? A veure, s'estan recollint els fruits d'un procés de privatització dels serveis bàsics. O sigui, quan aquestes empreses eren públiques, se suposa que tots els beneficis repercutiran en la societat, a nivell nacional, a nivell municipal. Això és clau. Al moment que es va produir la liberalització del sector elèctric, el 1998, també es va produir la liberalització del sòl i mos ha portat en temes d'habitatge. Al moment que es liberalitza el sector elèctric, se liberalitza pensant en per aconseguir dos objectius. Un, augmentar la competència, i segon, baixar els preus. Ni una cosa ni l'altra. Les grans empreses subministradores s'han repartit el territori i amb pràctiques oligopòliques controlen la producció i controlen la distribució, o sigui, controlen els preus. Però aquests preus han tingut una pujada del 2008, l'electricitat un 70% i l'aigua un 65%, que sí. Això repercuteix a la factura de cadascú a casa i això repercuteix en tenir una menys qualitat de vida. L'augment dels preus és escandalós. Escandalós. Parles des del 2008, bueno, si parlem des del 2003, pràcticament la llum ha pujat un 90%. Però és que estem en la mateixa situació. Les empreses, al moment de privatitzar un servei bàsic, aquestes empreses, el que busquen és, la meta d'aquestes empreses és maximitzar els beneficis. A costa de què? Pues a costa dels seus abonats. I llavors aquí, Rafel, què hem de fer? Què hem de fer, Rafel? Perquè els abonats som tots nosaltres. Aquí el problema és d'ordre polític. És a dir, qui mana? Mana el capital. Qui porta el capital? I el capital i els governs, curiosament, els exministres van a parar als consells d'administració de les grans empreses. Clar. I què hi fan allà? Quins serveis els hi han donat? Perquè vagin a fer de consellers de les grans empreses. Quina experiència tenien? Però jo volia comentar una altra cosa. Aquí ara, al parlar ella i això, i jo vaig fer el curset aquest de formació dels tallers i vaig anar. I no em va agradar. No em va agradar perquè diria que els que els han fet no s'han ficat a la pell de la persona que no té recursos. És a dir, això que has comentat, per exemple, de parlar d'una assecadora. Una persona que no té recursos no té assecadora. No té nevera. Evidentment, però és que però no s'ha escoltat el que he dit jo, Sí, sí. No, però... jo he dit, amb algú que no té recursos, el que no es pot fer amb una auditoria energètica és dir-li vostè hauria de canviar la secadora o la rentadora o la nevera. Bé, però perquè el que has de fer és donar-li recursos perquè no cal dir-li, perquè ja no en té. No, a vegades sí que en té. I moltes vegades... Perquè recordem que la gent pobra ve de la classe mitja molta. L'estufa que té és de la classe més baixa, diríem, dintre de l'estalvi energètic és la pitjor, perquè és l'única que ha pogut comprar. A mi em sembla molt bé el de canviar les bombetes, però per una persona que no pot pagar la factura, tampoc pot pagar les bombetes noves perquè són molt més cares. Però a veure, hi ha una cosa important que crec que estem oblidant en aquesta taula. Una, que seria motiu d'un altre allò, i és que en aquest país s'ha optat per un model d'energies que són totes fòssils i que provenen del que provenen i que el que s'està és castigant les energies renovables, etc., el qual encara ens empobreix més. I dos, compte quan parlem de la gent pobra pensant-nos que no, és que no tenen això. No, no, no.
Precisament, el gran problema que tenim en el nostre país és que la situació de pobresa de moltíssima gent és la situació de pobresa de les persones que fa 4 dies eren classe mitja i que fins i tot ells es definien com classe mitja alta. I tenen a casa seva coses que en aquests moments no poden utilitzar perquè resulta que no poden pagar el rebut. No, no, això ho hem de tindre en compte. També no podem pensar que la gent pobra és només aquella gent pobra que la dreta en el segle passat deia pobre de solemnidad. No, no, perquè ningú neix pobre o ningú hauria de néixer pobre. Per tant, la pobresa és una situació, ningú la vol. I aquesta situació no volguda ha fet que en aquests moments molta gent de classe mitja i mitja baixa i mitja mitja estigui en situació de pobresa, que no pot pagar moltes coses que no són un luxe, però que, curiosament, des de les instàncies governamentals a la dreta es va arribar a dir que tu ets culpable de tindre una casa amb una assecadora, amb una rentadora i amb una nevera. Després podríem parlar si les cases estan mal construïdes i s'haurien d'haver construït, com a molts llocs d'Europa, on hi ha una sèrie de serveis que són comuns i ningú té que anar comprant una assecadora per cada veí o cada veïna o una rentadora per cada veí o veïna. Però això seria una altra qüestió. Però el que no podem és caure amb el parany que ens han volgut fer caure de creure que la gent pobra és que ja va néixer pobra. No, no, la problemàtica és que la gent de classe mitja avui en dia és pobra i no pot tindre la vida mitja que tenia, que no tenia luxes, que només tenia una vida normal. Hi ha un tema, Rafel, que esteu parlant, que és important, ara et dono la paraula, que clar, ningú vol ser pobre, evidentment. Ningú diu, jo vull ser pobre o no s'estudia per ser pobre. Però el que passa és que per situacions polítiques, per situacions econòmiques, s'està portant una sèrie de persones, estarem d'acord, cap a aquesta pobresa. Gent que allà era pobre ho és més, gent que estava a classe mitja és pobre una altra vegada, però llavors el que veig jo, hi ha decrets, hi ha lleis, hi ha els drets humans, que tothom fa lleis, ordenances. S'estan aprovant. Què està passant, doncs, que no es posen a terme? Estem convertint el fet de poder pagar els rebuts dels subministraments pràcticament com un privilegi. Exacte. No? Sí. Quan és un dret poder tindre un accés als subministraments bàsics. No hem de perdre de vista això. I el dret l'han de garantir les administracions, perquè així s'han compromès. Ens ho estàvem comentant, no? Està el pacte dels drets econòmics, socials i culturals de la ONU del 1966, que va entrar en vigor aquí a Espanya el 77, crec, més o menys. La Constitució, l'article 47, parla de l'habitatge digne, entenent l'habitatge digne aquell que rep té accés als subministraments bàsics. L'Estatut, a l'article 5, també parla directament d'habitatge digne. O sigui, les administracions tenen el dret de defensar, han de defensar els drets de les persones. Sí, però llavors, Xavier, què dius tu? Parlen, escriuen, aproven molts informes, però llavors hi ha la pobresa energètica. Després hi ha un tema que ve per aquí, que vull que ens expliquis, perquè llavors són els moviments socials. Els moviments socials que s'estan movent per intentar reactivar o capgirar, si és possible. Aquesta setmana al Parlament es va presentar la Iniciativa Legislativa Popular, presentada per la plataforma Afectats per la Hipoteca, Aliança contra la Pobresa Energètica, l'Observatori de Drets Econòmics, Socials i Culturals. On es vol arribar? O quin és el punt d'inici per arribar a algun lloc, Xavier? La ILP que es presenta és una iniciativa ciutadana, sí. Vale, que el que vol és canviar una llei o aplicar crear una llei per a resoldre un problema. En aquest cas són mesures urgents en dos aspectes, per intentar solucionar, fer front a l'emergència habitacional, tema d'habitatge que ja tractaré un altre dia, sí. I els problemes de la pobresa energètica. Dins de l'articulat que presenta la ILP que voldríem començar a recollir firmes de cada mes de novembre, això, i es farà... La Iniciativa Legislativa Popular, correcte. Popular, correcte. A l'article 3 d'esta, llegeixo molt ràpidament, sí. Quines són les mesures que planteja la ILP que es volen que s'aprovin per evitar el tema de la pobresa energètica. 1. Les administracions públiques hauran de garantir l'accés a subministraments bàsics, aigua, llum i gas, de les persones en situació de vulnerabilitat, com a mínim durant 3 anys a partir de l'entrada en vigor d'aquesta llei. És molt important el que comentàvem al començament. S'han de garantir uns serveis bàsics. Presentem a la ILP. I el segon punt és qui paga aquests serveis. Els costos associats a garantir aquest dret i el deute generat que no puguin ser coberts per les persones en situació de vulnerabilitat seran assumits per les empreses subministradores. El que presentem és molt clar. S'han de garantir els subministraments bàsics
i s'han de ara mateix, si són empreses privades que estan donant aquest servei, han d'assumir part d'aquest cost. S'han de recollir signatures, han de mirar que el debat, que el Parlament pugui debatre aquesta ILP. Bueno, si les lleis que han actualment no funcionen, s'han de canviar les lleis. El problema sí és que crec que jo estic molt d'acord amb aquesta ILP, però jo crec que aquesta ILP tindria que tindre un número 1, que seria deroguin l'article 135 de la Constitució, que vostès es van passar per la pedra i que fa que en aquests moments tots els estats membres de la Unió Europea, en aquests moments, un cop polit l'article 135 de la nostra i altres articles d'altres constitucions, tots els estats estan en mans dels mercats. O sigui, primer has de pagar la deute amb les empreses i després solucionar els problemes de la ciutadania. En realitat és això el que ve a dir. I si a sobre ens cau el Tractat de Lliure Comerç, que llavors ja serà... Ui, després ja se'ns complica tot. Aquí hi ha, com diuen en castellà, i ens va molt bé en aquest programa, apaga-nos, no? Sí, però... Un incís. Sí, després el Rafel, sí. Podríem parlar molt de que s'han de pagar el deute a les empreses. Molt bé, primer fem una auditoria com Déu mana dels costos. Perquè no s'ha fet tampoc l'auditoria. Ells presenten uns resultats, presenten uns costos de producció que haurien de veure si són reals o no són reals. Rafel. Però clar, aquest segon punt que has llegit, això de que les empreses assumeixin, fixeu-vos que assumir per les empreses és una altra idea. Aquells 1.500 milions que s'han de pagar per allò del dipòsit de gas, el dipòsit de gas, ja els assumirà l'empresa, repercutint-ho durant 30 anys amb els pobres. És a dir, si han de repercutir, si han d'assumir els descomptes, què faran? Pujaran el rebut a tots els altres. Elles no assumiran res. És a dir, ha de ser sobre els beneficis. Sobre els beneficis i que no es puguin repercutir. Però com que això tampoc ho podrem controlar... Per això que haurem d'anar a canviar les coses i dir que les energies dels serveis bàsics han de tornar a ser o estatals o municipals. O sigui, han de ser públics, perquè si no són públics, la ciutadania no té garantits els seus drets. O sigui, en aquests moments, la paradoxa dels estats democràtics és que tu tens uns drets però els pagues. Que curiós, no? Una cosa és pagar impostos perquè tothom ens puguem beneficiar. L'altra és que arriba un moment que tu acabes pagant per tots els drets. I unes empreses que socialitzen les pèrdues i privatitzen les ganàncies. Ara ho estàs dient. Jo crec que potser abans podria ser la primera part del programa. El programa potser és la privatització. Abans teníem més... Ho portava més als municipis mateixos, que organitzaven i era més de proper i sabien les problemàtiques. Com aquí a Terrassa, com deies al principi, el tema de l'aigua, la mina d'aigua funciona millor. Creieu que el problema ve a la privatització, doncs? És evident que amb... han augmentat els preus dels subministraments de forma desorbitada i injustificada. També és molt curiós que... O sigui, el mercat dels subministraments, de l'energia de les empreses subministradores, se comporta com un mercat especulador. És així, són empreses privades i especula. I també és curiós que l'increment dels preus ha coincidit també en el moment en què 2008 s'acaba el mercat de l'especulació al totxo. Aquesta gent ha de buscar diners a un altre lloc. Què fa? Atacar els mercats energètics. Bueno, doncs ja està. I quan hagin exprimit a la gent i no els hi quedin els diners, doncs ja buscaran un altre... Però clar, és el que estàs dient. Tu, estan exprimint la gent, estem parlant de la pobresa energètica aquí a la nit dels savis, però ara ve el fred, ara ve el fred. La gent ja ho passarà malament. Hem d'actuar, hem de fer alguna cosa. I segur que ens han dit des de la Creu Roja que esteu fent moltes coses. Però bé, sempre hem d'anar ajudant i cada vegada més i més i més i buscant la gent que es mogui, que ja està bé. No hi ha una altra solució, Marià? Difícil, eh? Molt difícil. D'entrada, nosaltres la solució que tenim com a urgència, com deia el Xavi, és ajudar les persones que necessitin ajuda. Dintre de les nostres activitats no està la reivindicació amb les companyies elèctriques. Ara que dius això, perdona, no podia fer un voluntariat Endesa Gas Natural allà perquè vinguessin a Creu Roja i que veiessin la realitat? No ho sé, perquè veiessin la realitat, què passa? La coneixen. La coneixen? Sí. Sí, però la coneixen i la coneixen, moltes vegades ho hem comentat, inclús en forma de gent que no paga els rebuts i que té subministrament. I en això no hi fan gaire incidència, vol dir que al final apliquen una mena de tarifa plana. Una mena? Una mena, sí. Que és que cobrant el terme de potència,
pràcticament, és a dir, el fix aquell que no té res a veure amb el consum, ja estan cobrint despeses. Vull dir, llavors, si hi ha unes pèrdues d'aquest tipus, de l'ordre del 20 al 30%, que no seran tant, o del 10 al 15%, doncs ho donen com a suportable i no es preocupen d'això. No es preocupa. Però nosaltres sí que ens hem de preocupar, aquest programa és un altaveu, i jo crec que el que estem fent aquí és pedagogia, informació, conscienciació. Creieu que falta això? A la societat, a les empreses, als polítics, donar informació, parlar-ne, discutir-ne, Xavier? Afrontar els problemes. Afrontar els problemes. Si realment hi ha un problema de pobresa energètica, s'ha de solucionar. I per solucionar-lo, és només un problema de voluntat política. Si hi ha la voluntat política, se canvien les lleis que s'hagin de canviar per defensar els drets de les persones, tal com s'han compromès. Si hi ha voluntat política, s'arregla el problema. Si no hi ha voluntat política, no s'arreglarà el problema. I llavors, vosaltres creieu, des de l'Ajuntament, des de Creu Roja, el Rafael, des de la gent gran, com podem arribar a la gent de dir, escolta'm, tens aquest problema, vés a serveis socials, perquè sí, Carme, ens ho has dit, que l'Antoni ens ho ha preguntat, però potser hi ha molta gent que està a casa i perquè o tenen una malaltia, o hi ha gent gran, o tenen barreres arquitectòniques, no poden sortir de casa. Com ho fem? Bueno, en principi, nosaltres, totes les persones que sol·liciten ajut, no en el sentit energètic, sinó sí, en el sentit de dependència, en el sentit d'àpats domiciliaris, que hi ha molta gent que se'ls hi porta l'àpat per tot el dia, la gent que té treballadores familiars, tota aquesta gent, diguem-ne, està controlada pels serveis socials. És molt fàcilment detectable qualsevol problemàtica i és molt fàcil informar-les. Evidentment, sempre hi ha algú que escapa, però jo crec que escapen, per això abans feia tanta incidència en dir, tenir una situació de pobresa no és cap vergonya, al revés, la vergonya clar, hauria de ser pel sistema que t'ha portat a tu a tenir que necessitar anar a serveis socials o que et donguin ajuts. Aquesta per tant, fase... és molt important que algú que té això, pues, o li digui a la veïna o al veí, si no es pot moure, de dir, escolta, que m'agradaria que algú de serveis socials vingués una treballadora familiar. Sí, és difícil, la gent li costa molt. Ara, Creu Roja sí que està intentant crear un pla de treball, heu passat per gairebé tots els casals de Terrassa, per intentar localitzar aquestes persones grans que viuen soles. Però és difícil. Clar, però això que comentes amb Creu Roja, el Marian va comentar que hi havia una actuació que era posar estufes, no? Però clar, després aquestes estufes van amb energia. Potser millor portar mantes, deien, no, Marian? Sí, hi ha casos en què ens hi hem trobat, en què anem amb estufes i les persones ens diuen que no, que l'estufa no, que després no podran pagar el rebut, que millor que els hi portem mantes. No, clar, és que el problema de tota la llei que hi ha, que ara, per cert, la llei catalana que va sortir sobre això també està recorreguda al Tribunal Constitucional. El decret de l'any passat. El decret de l'any passat també ens l'han recorregut, o sigui, recorren tot el que fem. Doncs el rebut al final l'han de pagar. I això és el que no pot ser. La llei catalana tampoc soluciona. No solucionava res, però al final s'havia de pagar i la gent no pot pagar. Però, i aquí estem parlant de la gent gran. La llei catalana però, subsidiària de si les grans corporacions. Si parléssim de les criatures, potser encara la cosa seria més dramàtica. Sí, perquè a mi m'agradaria anar acabant. La gent gran, mantes i coses d'aquestes en tenim. En tenim. Fred per roba al llit no en passarem. I tots els que som una miqueta grans ens en recordem que era anar a dormir havent d'escalfar el llit amb una cosa, amb una bossa d'aigua calenta, amb un escalfapanxes, això ho recordem. Un totxo calent. El que passa, el braser aquell que teníem allà amb la taula de braser amb les faldilletes, clar. Passa que Rafael, el que deia jo, ja porten tota una vida treballant, i la dignitat, l'habitatge digne. Hi ha moltes persones que estan malaltes, hi ha gent que no pot sortir de casa, hi ha gent que, jo he sentit de casos, que estan connectats amb una màquina perquè la necessiten, i li tallen el subministre. Això és indignant. O sigui, jo em quedo amb la frase que deia la Carme, que deia alguna cosa així, no és una vergonya ser pobre, sinó és una vergonya tenir el que tenim, que es pugui consentir doncs, el que està passant. Jo trobo que és trist i en aquests programes hem de parlar. Jo agraeixo que hàgiu vingut aquí, el Marià des de Creu Roja, que esteu fent molt bona feina i seguiu treballant. Jo proposo això, que Endesa Gas Natural, Agbar o qui sigui, feu-li un curset, vale? I talleu-li l'aigua, la llum, veient què els hi passa. Vale? Però no un dia, sinó una mica de més. I sobretot si pot ser a la tardor i a l'hivern, millor. Carme, gràcies per la informació. A la taula,
que funcioni, que tiri endavant. I, Xavier, no, no pareu, radicals, no endavant, i amb la gent gran. La setmana que ve, la setmana que ve tindrem un tema, el voluntari de gent gran. Gent gran que té energia i dintre seu, dintre el seu cor i dintre el seu esperit, que fan moltes coses que es mouen per tenir una societat millor. Ens veiem un altre programa aquí a la Nit dels Savis. No en falleu, gràcies.